bé, en el tema de la igualtat de gènere, que és important recordar que és un dels seus valors fundacionals, des del Tractat de Roma, que és un dels pilars de la Unió, en aquest àmbit es es fixa diferents objectius per sectors. Així tenim àmbits en eh tenir objectius en l'àmbit laboral, en l'àmbit de la salut, de l'educació, en la participació de les dones en els llocs de lideratge i, i llocs de presa de decisions, en l'àmbit de la violència de gènere també. Totes aquestes àrees són àrees que ara mateix són, són prioritàries i així ho recullen els plans d'acció de gènere de la Unió Europea. També, com a curiositat, potser dir que un, la, la primera àrea prioritària per a la Unió Europea en aquesta temàtica va ser el tema de la igualtat salarial, una campanya que es va donar a conèixer molt, que era igual, igual feina, igual salari, va ser la primera àrea de treball de la Unió Europea. Una àrea en la que encara ara segueix treballant. Bé, la Unió Europea, per a cadascuna de les àrees que considera prioritàries, es fixa uns objectius. Així, per dir alguns, per exemple en el tema de la participació de la dona en el mercat laboral, la Unió Europea té com a objectiu assolir el 75% d'ocupació de dones a la Unió Europea. En altres àmbits, com per exemple la, la presència de la dona en llocs de, de decisió, l'objectiu és del 40%. Això inclou tant llocs de decisió, si pensem, en, en empresa, en empresa privada, en empresa pública i també en l'àmbit polític on l'objectiu seria, la, seria la paritat. Després hi ha altres... En altres àmbits els objectius són molt més ambiciosos, per exemple, en la violència de gènere, doncs està clar que l'objectiu és el zero, no? zero, zero violència, i bé, i en cadascun doncs, hi ha uns, un, uns objectius que estan recollits en documents que elabora la, la Comissió Europea. seria molt interessant que la Unió Europea d'alguna manera donés les directrius per a aquesta agenda comú, de tal manera que tots els països, països tinguessin el mateix full de ruta pel que fa a la igualtat de gènere. D'alguna manera això la Unió ja ho fa a través dels plans d'acció de gènere. Ara mateix el pla d'acció vigent és el del 2016-2019 i en aquest pla es recull quina és la direcció que han de prendre els països en temàtica d'igualtat. Això és, sobre el paper és el, el que s'està fent. Després cal baixar-ho a cada país i llavors cada país ha de prendre les mesures i dur a terme les accions necessàries per complir amb aquest full de ruta de la Unió. I és un, un, bueno, és un tema molt interessant perquè sabem que a la Unió Europea hi ha països molt diferents entre ells. Per exemple, tindríem en un extrem països com Suècia, Dinamarca, Noruega, on tenen un... Doncs unes, si mirem l'índex d'igualtat de gènere, molt proper al 100, per tant, molt, societats molt igualitàries, i en l'altre extrem tenim països com quasi tots països de l'est, com Hongria, Romania, etc, que pràcticament no arriben al 50 en aquesta puntuació de l'1 al 100, no? on 1 és desigualtat i 100 és igualtat. Per tant, la gent de comú és molt important també per crear doncs, aquesta cohesió entre tots els països de la Unió i també donar referències a possibles candidats, no? que sàpiguen, doncs, si hi ha d'haver un candidat nou, que sàpigueu que en matèria d'igualtat això és el que heu de complir o així estem treballant els altres països.